Vols saber quin és el millor seient de les atraccions de PortAventura? Seure a primera fila o a última pot fer que l'experiència sigui totalment diferent. I aquí t'explicaré tot el que necessites saber. Guarda i comparteix aquest vídeo per quan tornis al parc puguis fer-te el guai amb els amics. I queda't fins al final, que t'explicaré un truc que gairebé ningú sap per aconseguir pujar a la fila que vulguis. Cada atracció té un seient on les sensacions s'intensifiquen o canvien completament. Comencem per Dragon Khan, una de les atraccions més intenses i l'emblema del parc durant molts anys. Però ja té 30 anys i l'edat comença a passar-li factura. Per això, actualment, la millor experiència es viu a primera fila, on pots veure venir i prevenir cada inversió i les vibracions són més suportables. Continuem amb Shambhala, on a primera fila pots gaudir d'unes vistes espectaculars, però on realment preferim els entusiastes és a última fila, on l'airtime és molt més sostingut i les sensacions de la primera baixada són molt més intenses. Amb Estampida passa una altra cosa. Degut a l'estat actual de la muntanya russa, les últimes files queden completament prohibides, si és que no voleu sortir amb una cadira nova, ja que les vibracions són molt intenses. Per tant, com més endavant, més es redueixen les vibracions, encara que segueixen sent molestes. Actualment, el millor lloc per gaudir d'Estampida és a primera fila. Quan acabin de fer la Titan Track, si és que ho fan, aleshores ja canviarà la cosa. Sabies que Huracán Cóndor té 3 tipus de gòndoles diferents? Assegut, però quan arribes a dalt de tot s'inclina, o dret, i quan arribes a dalt de tot també s'inclina. Si algú té un friki park és que sempre anem a tope. Per tant, ens tirarem per la que anem de peu i quan arribem a dalt de tot s'inclinarà 15 graus. I acabem amb Furious Baco, una de les muntanyes russes que més vibra degut al seu vagó. Sempre que puguis, tria el seient interior, ja que en els exteriors es noten molt més les vibracions. En aquest tipus d'atraccions, el millor seient sempre és a primera fila, on pots notar l'impacte de l'acceleració. A part, igual que he comentat abans amb Dragon Khan i Estampida, com més endavant, més es redueixen les vibracions. Així que els Golden Seats serien a primera fila interior. Deixa'm als comentaris si vols una segona part amb la resta d'atraccions del parc. I ara sí, el truc que t'he promès per aconseguir seure a la fila que vols. Quan arribis a l'estació, abans de que l'operari t'assigni la fila, demana-li directament on vols seure. Sempre amb educació, és clar. Segurament, si l'operari està de bon humor i el dia no és molt caòtic, cosa difícil a PortAventura, us deixi passar la fila que li heu demanat si està buida o en el cas de que ja hi hagi algú, us farà esperar en el següent tren. Així que ja ho saps, davant o darrere, l'experiència pot canviar completament.